pinces d'estendre la roba que dèiem. Amb moltes cauteles. En cautela, però veiem-ho. Aquest és el resultat del sondeig de TV3. El Partit Socialista podria haver guanyat les eleccions, però amb una situació gairebé d'empat tècnic amb el Partit Popular, que en qualsevol cas sembla absolutament segur que ha perdut la seva majoria absoluta. Entre 154 i 158 diputats per José Luis Rodríguez Zapatero, entre 150 i 154 pel Partit Popular. Molta atenció, doncs, al nou escenari que dibuixen aquestes eleccions. Eleccions amb altres forces parlamentàries que poden ser importants o gairebé decisives, començant per Convergència i Unió, que es manté com a tercer grup entre 10 i 12 diputats per davant d'Esquerra Unida, que incorpora en aquesta columna els diputats d'iniciativa entre 9 i 11 en total. Es confirma, atenció, cinquena força parlamentària del conjunt de l'Estat, Esquerra Republicana de Catalunya, entre 7 i 8 diputats i possiblement grup parlamentari propi. Entre 6 i 7 diputats pel Partit Nacionalista Basc, entre 3 i 4 per la coalició canària, atenció també als pactes postelectorals amb aquesta formació, 2 pel Bloc Nacionalista Gallec i ja molt ràpidament altres formacions que tindrien garantit l'escó, la Junta Aragonesista, Nafarroa Barai i Progressistes per Balears. I en disputa un escó a Guipúscoa entre Aralar, millor dit, i Eusko Alkartasuna. D'aquí 25 minuts aproximadament canviarem aquestes que ara són dades d'un sondeig pel començament de les dades de l'escrutini, les dades reals que arribaran a les 9 del vespre. Què està passant ara als col·legis electorals? Doncs que s'està fent l'escrutini. Ciutadans i ciutadanes d'aquest país estan dedicant avui el seu dia a fer que aquest sigui un joc net. Connectem immediatament amb Núria Bacardit, que és a un col·legi electoral de Manresa. Núria, bona nit. Hola, bona nit. Doncs soc a l'Institut La Setània de Manresa, que s'ha habilitat com a col·legi electoral fa uns 25 minuts. I també Nafarroa Barai, aquesta candidatura nova a Navarra. Atenció, que em sembla que hi ha novetats. 2, 1, 0. I ara. Quedat horrorós, ara. Ara. 34,8%, insistim, les dades doncs estan iguals. No les repetim perquè això no varia. Hi ha una diferència... Quina diferència hi ha? Que hi ha un escó més, el PSOE té un escó més respecte al PP. 166 a 135, efectivament. La diferència és de 31 escons. Ara és 31 escons i fa un moment era de 29. I valdria la pena que destaquéssim aquestes dades, com que l'escrutini va avançant de presseta, en llocs concrets i de gran interès en aquesta jornada electoral, començant per Madrid, com és lògic, seguint pel País Basc, el País Valencià, que ens veuen, a les Illes Balears, que també ens veuen. Anem a fer una miqueta de repassada, a veure què podem fer, ni que sigui amb les barres. Madrid, un 79% de participació. Atenció a aquesta dada, que és una miqueta el reflexe conjunt del que ha passat a tot Espanya, però vaja, Madrid capital, 79% de participació i una situació que s'ha invertit de manera espectacular, de moment amb el 15% escrutat, amb respecte a les eleccions de fa 4 anys, en què el PP va obtenir 19 diputats, el Partit Socialista 12, i ara la cosa s'hauria capgirat absolutament. Aquí marquen 18 parlamentaris pel Partit Socialista i 15 pel Partit Popular. Atenció a aquesta dada, el percentatge, perquè d'un 33 s'hauria passat a un 48% de suport al PSOE, que és la tendència pràcticament a la inversa que hauria tingut el Partit Popular a Madrid circumscripció, mentre que... Vagi des d'aquí la nostra solidaritat i fraternitat republicana a tots els espanyols de tradició democràtica en un dia com avui, per nosaltres, tan ple d'emoció política i també personal. Gràcies i reconeixement públic a la maduresa del poble de Catalunya, a la mobilització del vot ciutadà. Gràcies als militants, als simpatitzants, a l'electorat que ens ha votat i als responsables de la campanya d'Esquerra Republicana. I una última compareixença que ens faltava lògicament per veure és la reacció que ha de veure el gràfic del Senat, perquè avui recordem que hi havia també eleccions a la Cambra Alta, amb una explicació una miqueta alambicada, que és que en realitat avui s'escollien 208 senadors, perquè n'hi ha 51 que ja seien al Senat, perquè són els que designen els parlaments autonòmics, i per tant acaben sumant 259, però d'aquests 51 n'hi ha 8 que avui tampoc hi seran, perquè són els que ha de designar el Parlament andalús. Fàcil, no,
però és el que és. I la cambra alta serveix pel que serveix, que això és un debat també pendent, però vaja, anem als resultats, que és el que ens interessa. Aquí ha guanyat el Partit Popular i ha guanyat, a més, amb una certa diferència. 102 senadors pel PP, 81 pel Partit Socialista, 12 per les candidatures d'Entesa a Catalunya, que per tant han millorat resultats amb respecte a fa 4 anys, concretament 4 més. Concretament 4 més. 6 del Partit Nacionalista Basc, que també ha millorat resultats amb respecte a les eleccions al Senat de fa 4 anys, 4 de Convergència i Unió i 3 de Coalició Canària. Jo, si no m'equivoco, ara és possible que m'equivoqui, però jo diria que aquests grisos d'aquí, aquesta vegada, són els 51 d'aquí. Per tant, ara l'Entesa en tindria 16, que és el que volien. Efectivament. Segueix, efectivament. El PSOE sumaria 81 i ha desaparegut. Ara que... I aquesta és la suma. Aquest és el Senat definitiu que tindrem amb els que hi eren, amb els que hi seran... I amb els que falten dels 8 del... I que la cosa quedarà exactament així. 123 senadors pel Partit Popular, 92 pel Partit Socialista, 16 per l'Entesa, 7 pel Partit Nacionalista Basc, 6 per Convergència i Unió, 4 per Coalició Canària i 3 per altres que, francament, en aquest moment no sabem quins són. I els 8 que queden penjats, que són els d'Andalusia. Que són aquests grisets petitons d'aquí. Molt bé, doncs ha arribat el moment... El Senat és el penúltim titular de la nit. El gran titular de la nit és la victòria del Partit Socialista, la victòria de José Luis Rodríguez Zapatero, un polític que fa relativament poc que ha arribat a primera línia de l'escena pública, que segurament hi ha coses que el públic no coneix d'ell i que avui és moment de recordar, perquè serà amb tota probabilitat el nou president del govern espanyol durant els pròxims 4 anys. El dia que va ocupar el despatx que havia sigut de Felipe González a la seu socialista del carrer Ferrat, a Madrid, ni ell mateix ho acabava de creure. José Luis Rodríguez Zapatero, fins llavors un desconegut diputat per Lleó, acabava de guanyar el 35è Congrés del PSOE i es preparava per travessar el desert amb l'objectiu de recuperar la confiança dels electors perduda l'any 96. José Luis Rodríguez Zapatero va néixer fa 43 anys a Valladolid, fill d'un reputat jurista i net d'un militar afusellat al principi de la Guerra Civil per haver-se mantingut fidel a la República. Zapatero va passar part de la seva infància a Lleó i va coincidir al mateix col·legi on curiosament també hi estudiava alguns cursos per endavant Mariano Rajoy. Zapatero és militant del PSOE des dels 18 anys. Es va llicenciar en dret i va donar classes alguns anys a la universitat, però ràpidament es va decantar per dedicar-se professionalment a la política. L'any 88 va aconseguir el suport necessari per convertir-se en secretari general dels socialistes de Lleó i va combinar la política local amb un escó com a diputat al Congrés, que ha ocupat ininterrompudament des de l'any 86. La derrota del PSOE al març del 2000, a mans de la majoria absoluta del PP, va provocar la dimissió de Joaquín Almunia i va obrir la porta a un autèntic relleu a la cúpula socialista. Zapatero es va postular ràpidament, encapçalant un corrent renovador sota el nom de Nueva Vía. Al juliol del 2000, quan s'obre el 35è Congrés del PSOE, Zapatero té al davant 3 candidatures liderades per històrics del partit, José Bono, Matilde Fernández i Rosa Díez, i a priori no té les de guanyar. Durant el Congrés, però, s'imposa a poc la idea que cal un líder nou, sense lligams amb el passat, que tanqui els enfrontaments interns i que garanteixi el consens. Zapatero és el lloc oportú en el moment idoni, i per un ajustat marge, només 9 vots de diferència, s'imposa a la candidatura de Bono. Des de llavors, José Luis Rodríguez Zapatero ha marcat amb la seva empremta personal la trajectòria del PSOE. Ha defugit la confrontació i el cos a cos amb els adversaris i ha defensat una línia dialogant i no crispada que li ha valgut ser considerat excessivament tou pels seus detractors, que els passadissos del Congrés li van adjudicar el sobrenom de Bambi. Zapatero, però, es va consolidar com a cap de l'oposició en un terreny on els seus antecessors s'havien estavellat. El debat sobre l'estat de la nació, el juliol del 2002, on va demostrar que, quan calia, també sabia fustigar durament els adversaris. En el terreny personal, José Luis Rodríguez Zapatero s'ha mostrat especialment discret. Casat amb la seva nòvia de tota la vida, Sonsoles Espinosa, té 2 nenes, Laura, de 10 anys, i Alba, de 8. La seva família, però, sempre s'ha mantingut volgudament al marge de la seva imatge pública i no ha estat fàcil veure'l en un míting acompanyat de la seva esposa. Ara, Zapatero s'enfronta al repte més difícil, ocupar per primer cop un càrrec públic, que a més és el més alt possible, i seure una altra vegada al lloc de Felipe González, però no a Ferraz, sinó a la Moncloa. Aquest és el perfil del dirigent polític que serà el president del govern espanyol durant els pròxims 4 anys. Estem arribant ja al final del tot d'aquest especial informatiu que encetàvem poc abans de les 8 del vespre, a 3 quarts concretament, i els mostràvem, segurament ho recorden, a més era un compromís que havíem adquirit,
una recreació virtual amb 3D del que era el Congrés sorgit de les eleccions de l'any 2000, amb els seus seients, les seves cadires, les seves coses. Doncs aquest és el nou. Aquest és el que ha sorgit de les eleccions d'avui, on la proporció de diputats entre el color blau del Partit Popular, que abans era molt més gran, contrasta amb aquest altre del color taronja, encara que el de l'esquerra estigui una miqueta esmorteït, molts més diputats taronges, en aquest sentit, 164 concretament, per 148 del Partit Popular, són aquest nou Congrés dels Diputats. És el nou hemicicle. S'ha reduït el factor groc, s'ha quedat amb 10 diputats Convergència i Unió perquè n'ha perdut 5 amb respecte a les últimes eleccions. En canvi, atenció als seients que haurà d'ocupar Esquerra Republicana, que són 8. Vaja, tota aquesta és la composició amb aquesta recreació virtual magnífica que ens mostra quina és la realitat d'aquest nou Congrés dels Diputats, que ara es plega, es queda 0, per donar pas d'aquí uns moments a la mateixa recreació, però del Senat. Un Senat que, atenció, amb independència de la complicació que explicàvem fa uns moments del que avui s'elegia, de la seva utilitat en la pràctica política, a veure, si avui ha guanyat, com ha guanyat, el Partit Popular, això també pot condicionar el nou escenari, perquè les lleis s'aproven primer al Congrés, però després van al Senat, i si no, després tornen. És a dir, que pot haver-hi una situació d'un cert rebot, a més, com si parlessin de ping-pong, que veurem en què es tradueix. Nosaltres, de moment, centrem-nos en els resultats. Veiem com puja, i ara ens hauríem d'anar cap a l'altra banda, ara sí cap aquí, cap a la dreta, que és el Partit Popular, el que ha obtingut major nombre de senadors, amb una certa diferència amb respecte al Partit Socialista, que a l'altra banda de la cambra ocuparà una posició més secundària i que, per tant, haurà d'estar una miqueta sotmès a aquesta realitat de que la Cambra Alta no tindrà majoria com té en el Congrés dels Diputats. Aquest seria, que ara pleguem, així, tancadet del tot, l'últim gràfic d'aquesta llarga nit electoral que ja estem acabant i que començàvem amb una reflexió sobre la situació tan delicada i tan complexa que hi ha i que haurà de gestionar algú a partir de demà. I que ha continuat quedant, és a dir, que inevitablement aquest atemptat de dijous condicionarà l'estat d'ànim, sobretot, de totes les forces polítiques a l'hora d'afrontar de quina manera han de governar aquest país durant els propers 4 anys. I serà responsabilitat de Rodríguez Zapatero decidir com ho vol fer i amb quines forces polítiques o amb quins pactes ho pot arribar a fer. Això ho sabrem en els propers dies i suposem que algunes qüestions seran molt delicades, com ja hem vist per la conversa que manteníem amb els polítics, una qüestió tan essencial com és la lluita antiterrorista. La pilota està ara mateix en la taulada dels polítics. Nosaltres ho deixem aquí, agraïm un cop més la seva atenció i els deixem concretament amb un resum de les imatges, anava a dir de les millors, de les més significatives d'aquesta nit electoral. Gràcies per la seva atenció. Bona nit. Bona nit. El Partido Socialista Obrero Español ha ganado las elecciones. En este momento, pienso en las vidas rotas el jueves por el terror. Pienso en todos ellos y pido que guardemos aquí y también cada cual en su hogar un minuto de silencio. Gracias. El terror debe saber que nos encontrará a todos enfrente y que unidos le derrotaremos. Esta noche me comprometo a encabezar un cambio tranquilo. Me comprometo a gobernar para todos, con humildad. Y os aseguro que el poder no me va a cambiar. Gracias. Acabo de llamar al secretario general del Partido Socialista Obrero Español, José Luis Rodríguez Zapatero, para felicitarle por su victoria electoral del día de hoy. El resultado electoral nos obliga a los grandes partidos nacionales a hacer un ejercicio de responsabilidad. El Partido Popular, desde luego, la va a ejercer desde su situación de leal oposición, teniendo siempre presente el servicio al interés general de España.
hay que reconocer que hemos sufrido un retroceso no tanto en votos como un retroceso en términos de parlamentarios debido, en primer lugar, a la concentración del voto para derrotar al Partido Popular. Gràcies, doncs, ciutadans, per haver confiat novament en el PSC. Vosaltres heu fet novament que el PSC sigui el primer partit de Catalunya. Espanya es despertarà demà, efectivament, com un país políticament distint. Catalunya haurà estat decisiva. I ara deixeu-me dir l'altra cosa que tinc ganes de dir. L'únic que hi creia de debò, a més de nosaltres, era José Luis Rodríguez Zapatero. L'ha cregut sempre. Estem molt orgullosos de la campanya que hem fet. Estem molt orgullosos del missatge que hem transmès al llarg d'aquests dies. Sabent, reitero, sabent que amb el nostre missatge, en funció de les circumstàncies, es podien perdre clarament les eleccions. Doncs bé, més que mai, a partir de demà, el que es necessita en la política és sentit comú. Més que mai. Gràcies a tots els que us heu congregat aquí aquesta nit. Sabeu que ha estat la campanya electoral més dura, segurament més estranya, també la més apassionant de tots aquests anys, però també ha estat aquella campanya electoral en la qual es confirma que Esquerra Republicana de Catalunya continua a l'alça i cada vegada més el seu cicle electoral, perquè a més ha passat una cosa que no havia succeït mai, i és que en unes eleccions al Parlament espanyol superéssim els resultats del que es considerava que era el nostre marc natural, que eren unes eleccions al Parlament de Catalunya. Esperàvem guanyar les eleccions, no ha estat així, però no hi ha res més a dir. Els ciutadans s'han expressat amb tota normalitat, amb tota llibertat, i ho han fet massivament, i en conseqüència el que hem de fer és, com és natural, no només acceptar-ho, que faltaria més, sinó anticipar la nostra voluntat de cooperació, de col·laboració, de lleialtat. I el que creiem és que a partir d'avui el que hem d'aconseguir és que en el Congrés dels Diputats hi hagi el que dèiem aquests darrers dies. Un govern decent i digne, una majoria política decent i digna. I des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida el que contribuirem és que hi hagi majories d'esquerres. Hoy, con su participación masiva en estas elecciones, los ciudadanos y las ciudadanas andaluzas han dado una respuesta ejemplar en un momento particularmente difícil. Han llevado a cabo y lo han hecho con dignidad un ejercicio de libertad y de democracia.